Aquest dimarts s'ha produït un dels moments més esperats pels veïns de la plaça de Sant Lleí, la retirada de la grua que ocupava el centre de la plaça des de 2010. L'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat van acordar recentment una sèrie d'actuacions per urbanitzar la plaça, afectada per la interrupció de les obres de la línia 9 del metro, i la primera d'elles ha consistit en desmuntar les 100 tones que pesa la grua. Una feina complexa, donada les dimensions i pes de les diverses peces. El pas següent serà la cobertura del pou per començar la urbanització parcial de la zona. A finals d'aquesta setmana, la grua ja estarà desmuntada i el pas següent serà la cobertura de la plaça. El projecte constructiu es redactarà abans d'acabar l'any i les obres començaran el 2014. En total es preveu fer una inversió de 2,5 milions d'euros i la idea és que a finals de l'estiu del proper any els veïns ja puguin gaudir de la plaça, segons han explicat els responsables de les obres. Paral·lelament s'ampliarà el carrer Ramiro de Maeztu, que passarà a comptar amb dos carrils de 6,5 metres d'amplada i amb voreres més amples. L'objectiu del consistori és recuperar el màxim possible aquest espai públic i millorar la mobilitat de vianants i vehicles.